Molt bones. Avui hem pujat fins al cim del volcà de Montsacopa. De fet, no és una pujada difícil perquè puges des d'Olot mateix, el que passa que és amb una ruta més llarga. És un dels 100 cims emblemàtics de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Aquí veiem la capella de Sant Francesc. De fet, el volcà ara està pràcticament integrat dins la fesomia d'Olot, amb aquesta zona que podem veure una vista preciosa des de Sant Valentí, el Talló, darrere també la zona del Montmajor, que es veu a darrere, i a darrere seu hi hauria el Canigó, però cims emblemàtics d'aquesta zona, com el Coma Negra, el Pic de les Bruixes, o més enrere, allà el veiem també el Bassegoda, la zona amb els volcans petitons que tenim just aquí davant nostre i que acompanyen tota aquesta zona volcànica d'Olot de la Garrotxa, amb cims emblemàtics. També tenim tota aquesta zona aquí ja més tapat, perquè és tota la zona de dalt del Puig, com hem dit, amb la capella, i la ciutat d'Olot quedaria just a darrere, i això és el cràter del volcà. És el volcà de Montsacopa, a Olot.